Pujau, per favor. Ara tot d'una vos donaré pas, vos presentaré. Hem arribat pràcticament en el final d'aquestes dues jornades, aquests 2 dies. Conseller, benvingut. Ara farem un repàs de les conclusions que han sorgit aquests 2 dies. Simplement serà curt perquè m'onenem en les idees una mica clares després d'haver xerrat tant. I ho farem amb Pere Joan Planes, director de l'Agència d'Estratègia Turística del Govern de les Illes Balears, i Joan Llebrés, director general de Qualitat Agroalimentària i Producte Local. Pere Joan, han sorgit moltes idees aquests 2 dies, temes que han sortit damunt la taula, dificultats a l'hora de connectar productors i sector Horeca, però també en clau positiva altres moltes, com per exemple l'evolució i el creixement particular de cada un i les connexions que hagin pogut sortir a dies com avui. Productors i clients se coneixen. Això és bo. Parlen entre ells, a veure quines conclusions podem treure, sobretot vosaltres, que al final sou organitzadors d'aquestes jornades, però també administració pública, tindreu molt a dir. Pere Joan, podem començar per tu, per exemple. Molt bé, gràcies, Inés. Gràcies a tots. Si vols agafar el micròfon, perdona. Sí, me sentiu? Gràcies, Inés. Gràcies a tots. Sou un valents per aguantar ja en els darrers moments. Jo, antes d'entrar, voldria donar un parell d'agraïments. Agrair, evidentment, a tota la gent que ha venguda, que són molt més que els que ara som. Aquesta sala estava plena i, per tant, hem de donar l'enhorabona i les gràcies a tota la gent que ha pogut venir, dedicar aquest temps i aquest esforç. Donar també les gràcies a tota a Somir, és a dir, la gent aquí que ens han rebut i ens han hostatjat també. Donar les gràcies a la Conselleria d'Agricultura per la cooperació que hi ha hagut per dur endavant aquest acte i, evidentment, en darrer lloc, donar gràcies a l'equip d'AETIP per haver pogut tota aquesta feinada que hi ha darrere això, que aquí, encara que no ho pareixi, és un esforç de moltes de persones per poder crear aquest ambient que jo crec que ha estat molt productiu i donar l'enhorabona en aquest cas a nosaltres mateixos, com a ETI, ens hem de donar també l'enhorabona per lo bo i per lo dolent, però ens hem de donar l'enhorabona i, evidentment, a tots. I dit això, tampoc no m'estendré molt, que jo crec que tothom ha tret unes conclusions, almenys jo també te'n dones compte que el tema de l'enogastronomia ja varen obrir la primera ponència de Iñaki, que parlava que, clar, el tema enogastronòmic és un tema de llegat cultural, és un tema de patrimoni cultural i que això entronca en moltes de coses, entronca en cuidar el territori. És un tema que també l'enogastronomia, encara que no ens en recordem, i jo també m'he quedat amb això, que també ens atraca la gent, és a dir, igual que el turisme en si mateix serveix per apropar persones, per apropar conceptes, i això també ens fa evolucionar. Darrere l'enogastronomia també hi ha molt d'innovació, encara que sigui un sector molt específic. Avui hem tingut un exemple d'Artur, crec que se deia, no sé, ara me falla. Artur Martínez. Artur Martínez, que ens ha mostrat un plats deconstruïts que dius, bueno, jo volia un cuinat de ciurons, però no, tu ja no veus els ciurons o no veus els preves, sinó que veus una altra cosa. Evidentment, això és un tipus de cuina que exigeix una quantitat d'innovació i que no tothom vol aquest tipus de producte, però avui en dia tenim aquesta sort tecnològica que ens permet fer moltes de coses i això ens dona un ventall de producte molt, molt ampli. Per exemple, Formentera, que parlaven d'aquest projecte que tenien de recuperar el seu plat tradicionals, que clar, seria un contrapunt en aquests plats tan deconstruïts i tan innovadors. Però tots aquells el que cerquen i en el fons se recolzen damunt tenir un bon producte local, producte de proximitat, en la seva valoració
per extreure això i tenir també acompanyat d'un relat. També m'he quedat amb la idea de que no només és presentar un plat, sinó que també ha d'anar acompanyat d'un relat. I això tampoc no tots els establiments, depèn de la casuística de cada tipus d'establiment, el relat s'haurà d'adaptar a cadascú en el seu tema. I després parlant de les dificultats, jo us estic dient idees que potser també tu després les tornaràs a repetir segurament, no? Però, per exemple, el tema de les dificultats del quilòmetre zero, doncs clar, no és fàcil. M'han de donar compte que no és fàcil i falta compromís, ha d'haver una compra conscient, ha d'haver una voluntat de voler-ho fer i això exigeix esforç per part, crec que se n'ha parlat, dels qui produeixen i dels qui compren. A vegades no van sincronitzats, això supos que en Joan ho contarà millor que jo, que a vegades el qui produeix i el qui compra no va sincronitzat. També vivim en una societat bastant complicada. Potser volen menjar cindris en el mes de gener i volen menjar taronges en el mes d'agost. I clar, són coses que en el nostre clima són quasi com a contradictoris. I clar, i això va xocar en el tema del producte local o complica el tema del producte local, no? Jo, de totes formes, malgrat, i és un fet evident, i tampoc no m'ho hem d'amagar d'això, ha faltat un poc del sector comprador, del canal Horeca, han faltat un quant d'exemples, però crec que sí que ha vengut un parell de cadenes significatives que estan fent esforços i també les animaria a que comunicassin millor el que estan fent. Estic convençut que moltes cadenes hoteleres, perquè a vegades les crítiques són a dur al sector hoteler, jo crec que també haurien de ser un poc justs i que estic segur que estan fent més coses de les que estan comptant i també potser haurien de fer aquest relat, és a dir, també haurien de donar a conèixer les accions i les actuacions que estan fent en aquest sentit. Jo un poc m'he quedat amb aquestes 4 o 5 idees que acabo de comentar ara. Evidentment, cadascú tindrà les seves idees. No és un camí fàcil, però crec que ho hem de seguir fent. Jo crec que aquest és el camí i hem de continuar fent jornades escudes en aquesta, potser li hem de donar un altre retoc, no? Però crec que hem d'anar per aquest camí. No sé com ho veus tu, Joan, si ho veus com jo o diferent. Des del punt de vista més... Sí, a veure, jo crec que hem iniciat un camí amb aquestes jornades que ja l'hem començat des del principi de la legislatura, amb aquesta col·laboració que tenim Turisme, AETIP i Conselleria d'Agricultura, amb crear aquestes sinergies entre la promoció del producte local i la promoció turística. Això ho hem començat des del principi de la legislatura, això és una passa més dins aquest camí que estem fent i, evidentment, que se pot millorar i ho millorarem en el futur. Jo, de totes les ponències i les xerrades, m'agradaria anar destacant un parell de coses i a partir d'aquí anar construint aquest discurs que pràcticament coincidim en tot. De la xerrada de Iñaki, que va ser realment molt inspiradora per tots, a mi una frase, crec que és la primera que va dir, el turismo gastronómico sin producto local és avorrido. Vull dir, això enllaça amb la globalització. Ara podem menjar sushi, podem menjar italià, podem menjar tailandès a qualsevol part del món. Per tant, el que ens ajuda a construir aquest relat gastronòmic és el producte local. I és una peça fonamental dins el que ha de ser aquesta política de promoció de la gastronomia com un element fonamental del turisme aquí. I també va dir una cosa important, que la gastronomia, l'enogastronomia o l'enoturisme permet aterrissar, o sigui, permet traslladar al territori el concepte de sostenibilitat en el territori. A través de la gastronomia aconseguim la sostenibilitat perquè mantenim les estructures agràries i les societats d'allà on se desenvolupa aquesta gastronomia. Després de la primera taula sobre experiències de turisme, el director de l'Agència Catalana de Turisme va dir que se van plantejar aquesta estratègia de regió mundial del turisme i ho vaig posar aquí en majúscules, com una estratègia de supervivència del sector primari.
És a dir, si el sector primari no compta amb aquests actors principals que duen el seu producte al client, ho tindrà molt malament per subsistir, perquè no poden fer front a tots aquests productes que ens venen de fora, que competint en preu, i necessitem aquest aliat. Des del sector primari necessitem el sector Oreca que ens tregui els productes endavant i que ens ajudi a contar aquest relat del producte. Xerrava també amb Patrick de com construir aquest relat d'una recepta tradicional. La recepta tradicional sense el producte no té molt de sentit. Per tant, són les dues coses que hem de tenir en compte per construir el relat enogastronòmic. Altres temes que han sortit, tu també ho has comentat, els productes de temporada. Clar, els pagesos no poden produir tot l'any. Aquí sí que el que ha de tenir un poc més de cintura és el sector transformador, el sector Oreca, que ha de tenir capacitat d'adaptar les seves cartes, les seves rodes de menú dels hotels a lo que hi ha en aquell moment. És un tema molt important pel sector primari. I bé, de la taula que jo he estat moderant avui també, que ha sortit el tema dels models. Teníem un petit restaurant d'Eivissa que tenia un contacte directe amb els seus productors, que eren petits productors, i una cadena hotelera que el que cerca és volum. I també tenim un productor que pot donar servei en aquest volum sempre que hi hagi, com tu deies, aquesta col·laboració, aquest diàleg, aquest fer un camí junts. O sigui, nosaltres tenim productors de tots els tipus i tenim un sector Oreca de tots els tipus, des dels més petits fins als més grossos. El tema és que se posin d'acord i comencin a caminar junts. Aquests foros han de servir per això. I és el camí que crec que nosaltres com a administració també hem de fer de facilitadors que això en el final sigui una realitat. I bueno, no hem de defallir, hem de seguir, perquè jo crec que, com deia el director de Catalunya, la supervivència del sector primari a Balears està en joc, sèriament. I ens hi hem d'aferrar i hem de fer tot el que puguem per aconseguir que no se'n vagi a Norris. No vull acabar el meu discurs amb aquest missatge un poc negatiu, sinó amb el missatge de tot el bo que ens duim d'aquestes jornades, que en el final es positiu tots aquests missatges inspiradors, tot el que hem compartit a les taules de debat, que ha estat molt positiu, i crec que els resultats arribaran. Més tard o més prest arribaran si seguim fent feina en aquest sentit. No, jo crec que ho han resumit quasi tot. No sé si ens hauran deixat qualque punt. Evidentment, no poden tornar a aprofundir dins totes les ponències, òbviament. Jo crec que realment l'objectiu és comú per part de totes les parts i jo crec que el missatge és aquest, que hi queda bastant clar, ha quedat bastant clar durant aquests 2 dies i ara ho han tornat a repetir. Sí, també hem anat xerrant amb la gent a fora i tal. Jo crec que, en general, jo vull pensar que tothom tindrà un bon record d'aquestes jornades i el que ha dit en Joan també és una cosa novedosa que hem iniciat en aquesta legislatura, aquesta unió entre agricultura i turisme, perquè hi ha aquesta preocupació. En el fons tenim aquesta preocupació perquè volem que el nostre sector turístic també sigui més sostenible, que també haurà d'evolucionar i transformar, com altres coses que hauran d'evolucionar i transformar, i el sector primari, evidentment, no només té una producció de producte, és que també cuida un paisatge, no? I això té un valor intangible que no el comptabilitzem i tot va lligat, no? Per tant, no és un tema fàcil de resoldre. Jo, per tant, crec que per la meva banda ja no he d'afegir res més. Moltes gràcies. Dóna moltes gràcies a tots. Joan, també si vol. Sí, no, gràcies. Jo m'he deixat agrair també a tot el personal que ha fet feina perquè això fos possible, que m'acosta que heu fet tots una feinada i ja està, per nosaltres ho deixaríem aquí. Gràcies. Beníssim, i de director general Joan Llebrés també, gràcies.
Bé, ara sí, ja per fer la cloenda definitiva, convidaré a pujar a l'escenari en el senyor conseller de Turisme, Cultura i Esports, Jaume Bauzà. Molt bé, moltes gràcies. Bones tardes a tothom. Un gust estar aquí a clausurar aquestes jornades. Agrair a tots els que han participat en l'organització d'aquestes jornades, el personal de l'AETIT, de la Conselleria d'Agricultura, en els ponents de les diferents taules i, com no podria ser d'altra manera, a tots els productors i també a aquells que han vengut aquí a veure els productes que feis i que prepareu. Per tant, jo crec que dos sectors que jo diria que tradicionalment tenien vides paral·leles o vides oposades, millor dit. Jo crec que aquest canvi és molt interessant i som nosaltres ens omplim la boca, tots aquells que estem a l'administració i tocam aquest tema de turisme, que volen més qualitat i no tant quantitat. Per tant, si volen més qualitat, han d'anar de la mà del sector primari sense cap dubte ni un i per tant, tots aquells productes de primera qualitat que s'elaboren aquí a les nostres illes, el que han de fer des de la Conselleria de Turisme, facilitar que se puguin consumir i que les diferents empreses, tant dins l'àmbit hoteler com dins l'àmbit de la restauració, de l'oferta complementària, puguin adquirir i jornades com aquesta i com del director general, que ja s'han produït a diferents llocs, la darrera a Madrid, també a Londres, també vàrem anar l'any passat quan vàrem iniciar aquesta col·laboració. Per tant, jo el que tinc que fer és donar les gràcies i facilitar que se puguin produir més aconteixements com aquest, que la voluntat de la Conselleria de Turisme i la d'Agricultura és que això se continuï fent i amb aquesta feina ens hi trobaran segur. Volem que el producte local, volem que el producte de primera qualitat, volem que aquell producte arrelat a la terra, a la cultura de les nostres illes, estigui a disposició, sobretot dins l'àmbit de l'hostaleria. La primera activitat d'aquesta terra, la principal indústria d'aquesta terra, amb un sector que aporta molt en quant a qualitat, jo crec que ens hem de donar la mà, hem de continuar fent jornades com aquesta i res més, agrair-vos la vostra assistència i tant de bo les pròximes jornades siguin més i millors també tots. Moltíssimes gràcies a tots. Aquí ens acomiadam, ha estat un veritable plaer, han estat 2 dies inspiradors, espero que així hagi estat per tothom i que ens tornem a veure tots plegats ben aviat. Fins aviat, adeu.